A veure, quan encara quedaven dinosaures pel carrer, i anaven cantant això de nos vamos a extinguir, nos vamos a extinguir. He de mirar... A tu. Vale. Llibres, passió, futur. Llibres, passió, futur. En quedaven un parell només. Pues, com a autor me sent molt a gust, perquè per mi Bromera és un poc com una família. Preciós. Concretament la literatura infantil i juvenil. Bueno, ja m'enganxaré i després vosaltres editeu. Llibres, passió, futur. Llibres, passió, futur. I ara no he de dir llibres, passió, futur? Ho dic separat, llibres, passió, futur. Llibres. Passió. Futur. Llibres, passió. Futur. Llibres, passió, futur. Llibres, passió, futur. Llibres, passió, Futur. Llibres, passió, futur. Llibres, Passió. futur. Llibres, passió i futur.